I continuem a la ciutat d'Oliva i ara anem a parlar amb la vicealcaldessa, amb Anna Morell. Senyora Morell, molt bon dia, benvinguda, gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, moltíssimes gràcies a vosaltres per a convidar-me a participar. Senyora Morell, evidentment avui no podem parlar sense anomenar allò que suposa tindre un Premi Cervantes en la figura de Paco Brines a la ciutat d'Oliva, a la comarca de la Safor. Efectivament, jo crec que, anit o ahir per la vesprada, quan van rebre la notícia, jo crec que nosaltres des d'Oliva tenim tendència a estar orgullosos de la nostra ciutat, però també vull ser molt sincera, el sentiment de quan van anunciar que el Premi Cervantes li otorgaven a Francisco Brines, la satisfacció era una notícia extraordinària, és una notícia fantàstica que posa en relleu i en importància el valor cultural de la nostra ciutat i del nostre poeta i el nostre fill predilecte, i què dir jo que soc d'Oliva, enamorada de la meva ciutat i, com no, moltíssima satisfacció donar aquestes felicitacions i enhorabona al nostre poeta per aquest premi, perquè per a nosaltres aquesta situació és única. És allò, fa l'efecte de que li ho han donat a ell amb més que sobrar els mèrits, però fa l'efecte de que com si mos ho hagueren donat a tots, no? Sí, efectivament, Carmen, jo crec que ho has resumit molt bé. Nosaltres la sentim, coneixem a Paco Brines, però per a nosaltres és com si ens l'hagueren otorgat a la nostra ciutat, perquè el nostre sentiment, el nostre orgull, la nostra passió per la ciutat, i damunt Paco Brines, que ha escrit molt també de la seva casa, de l'Elca, i per a nosaltres cada vegada que la posa en valor, cada vegada que veiem una notícia que reproduís les seues vivències, la seva infantesa en esta casa, per a nosaltres ens omple encara més d'orgull, de recordar la nostra terra, la nostra ciutat, i també era fill de molt lligat a l'agricultura i per a nosaltres aquest sentiment també és únic. Efectivament. Però anem per feina, senyora Morell, perquè jo li cridava per parlar d'allò que més maneja vostè, que són les xifres, els diners de la ciutat d'Oliva. Acaben vostès d'aprovar nous crèdits. Què és això que han aprovat i per a què va emprar-se? Sí, anem a destinar, ara hem fet una modificació, vull recordar que l'Estat, el govern central, ens ha permès, ha suspès la regla de despesa, el sostre de despesa, i això també ha permès que els ajuntaments puguem un poc tirar mà del nostre superàvit i poder destinar a aquestes inversions a la nostra ciutat. I ara, encara que estem a mes de novembre, he volgut des del Departament d'Hisenda impulsar una nova modificació de crèdit per més de 456.000 euros per a fer petites actuacions a la nostra ciutat, Carmen. És molt important les menudes actuacions que van a millorar el manteniment i la situació i l'estat de molts llocs de la nostra ciutat i de molts barris. Anem a destinar 48.000 euros per a millorar els camins i les vies agrícoles, que també és importantíssim per al sector, este sector que també necessita el recolzament, per a comprar un tractor agrícola. Anem a construir un nou skatepark al poliesportiu, perquè també els nostres adolescents necessiten llocs recreatius, llocs per a poder practicar l'esport, i l'skatepark és un lloc idoni per a la nostra joventut, i estarà en aquest moment el projecte en el que és el poliesportiu de la nostra ciutat. Anem a reparar i a modernitzar l'elevador de la casa del Museu Mayans, anem a adquirir un nou escenari, anem a reparar les humetats de l'Escola de Música, canviar finestres també de la Biblioteca Tamarit, anem a reformar i readequar també el carril bici, que és un dels carrils no només que transitem en les nostres bicicletes, en els nostres patinets, sinó també transitem molt en ell a peu i corrents, i jo crec que també mereixia una inversió, una readequació. Anem a adquirir càmeres de vigilància per a l'agricultura, redactar nous projectes urbanístics, anem també a millorar els jocs lúdics del parc infantil del sector 15, que anem a dotar en 18.000 euros, anem a condicionar aquesta zona lateral del conservatori del carrer Isaac Albéniz en 5.000 euros, millorar l'accessibilitat a tot el centre de salut Jaume Roig. Hem fet ja una petita actuació que era dotar d'aquesta rampa
que millora l'accessibilitat a les persones amb mobilitat reduïda, però ara volem millorar l'entorn per a facilitar aquesta accessibilitat i és un projecte valorat en 75.000 euros, la reforma. Anem a millorar també el parc infantil de la cooperativa de Sant Vicent, perquè l'estat actual és lamentable i els nostres xiquets també necessiten llocs segurs. Anem a invertir més de 18.000 euros. Anem a reestructurar també la plaça de Sant Roc i oferir un nou ajardinament. També anem a invertir 18.000 euros perquè entenem que la plaça de Sant Roc es va fer aquest estiu unes actuacions per eliminar l'arbrat perquè estaven en condicions d'inseguretat i ara el que anem a fer és incorporar aquest nou ajardinament de la zona de la plaça de Sant Roc perquè actualment s'ha quedat un poc desangela. Anem a adquirir també arbrat, jardineres, unes marquesines també per a plaça de Sant Roc. Anem a crear un espai biosaludable per a la gent gran de la nostra platja, que també necessitem crear espais per a que la nostra gent gran puga fer gimnàstica i puga activar aquesta motricitat. Anem a destinar 10.000 euros i també anem a millorar la recollida d'aigües pluvials del carrer Niño i la pujada del Calvari. Són petites actuacions, són 22 actuacions que anem a fer, que sumen un total de 456.000 euros. Són petites, torna a dir, actuació, però no per ser petites deixen de ser importants, perquè al final de cada barri, de cada zona d'Oliva anem a invertir per a millorar en la majoria de casos l'estat actual d'aquestes estructures o infraestructures. Vaig a que van a fer moltíssimes coses vostès amb aquests diners i això que enguany sembla que Oliva no tindrà pressupostos. Sí, Oliva va treballar i mantindrà el pressupost prorrogat de l'any 2019. Vull recordar que quan jo personalment i el Partit Socialista, el grup socialista, entràrem al govern a finals del juliol del 2019, l'Ajuntament d'Oliva no tenia pressupost municipal i el nou govern va començar a treballar en un nou pressupost que va quedar definitivament aprovat en el mes de desembre del 2019. Aleshores era un pressupost que anava a prorrogar-se perquè era un pressupost pràcticament que tenia una vigència de molt curt termini i aleshores és un pressupost que ens ha donat cobertura. Però també és cert que enguany, Carmen, estem en una situació extraordinària, una situació imprevisible no per a l'Ajuntament d'Oliva sinó per a qualsevol ajuntament perquè estem travessant una situació de pandèmia i en cap servei, en cap moment, en cap líder polític i en cap persona cabia en el nostre pensament a 1 de gener que aquesta situació, aquesta pandèmia, anava a afectar de la forma que va arribar al nostre país. I aleshores el que hem fet o el que vam fer des de l'Ajuntament d'Oliva és treballar per a agarrar diners d'aquelles partides que no anaven a consumir-se, perquè és cert que hem deixat de fer moltes activitats culturals, moltes activitats festives, moltes activitats de participació ciutadana de la gent gran, perquè la situació actual ha limitat l'activitat festiva, i hem reconduït el crèdit, Carmen, per a la lluita contra la Covid-19, per adquirir material sanitari, per a la desinfecció d'edificis municipals, per a la desinfecció de les escoles, el reforç de la neteja. I ja hem fet modificacions de crèdit al voltant de 375.000 euros que van anar a la lluita contra la Covid-19. També vam destinar ja una modificació de crèdit 300.000 euros per atendre les famílies més vulnerables, perquè entenem també que les conseqüències de la pandèmia sanitària va comportar també un efecte superior sobre les famílies més vulnerables. I també vam fer una modificació de 300.000 euros, també hem fet una modificació de 123.000 euros per a l'adquisició, per al recolzament al sector automobilístic, per a l'adquisició de 3 vehicles elèctrics, que l'Ajuntament d'Oliva també s'ha acollit i també va preparar la modificació de crèdit per a fer front i poder adquirir també vehicles elèctrics i apostar i recolzar el nostre medi ambient i les energies alternatives. Aleshores, és cert que hem tingut moltíssima activitat des de l'àrea d'Hisenda en estos 9 mesos, 10 mesos, hem tingut moltíssima activitat fent modificacions de crèdit, però torno a dir, estem en un any extraordinari i l'economia local ha girat al voltant sempre de garantir les condicions sanitàries, les condicions de seguretat i garantir crèdit per a la lluita contra la Covid-19. Una vegada tenim garantit aquest crèdit, aquest ús del remanent de tesoreria fa que puguem continuar invertint. Què passa? Hem arribat a un punt, Carmen, que el pressupost municipal del 2020 estava ja redactat, estava repartit ja
a tots els grups polítics que formen part de l'oposició, però arribats a aquest punt, si en el pressupost prorrogat som capaços de cobrir totes les obligacions, els compromisos de l'Ajuntament, també s'han iniciat les modificacions de crèdit per a que les associacions i els col·lectius, el teixit associatiu d'Oliva, puga tindre també les seues subvencions, perquè també necessiten del recolzament del nostre Ajuntament. Si tenim garantit l'actualització de salaris que el govern central va aprovar en el funcionariat, que suposava un increment del 2% d'aquesta massa salarial, d'aquest increment de sous, si en el pressupost prorrogat de les modificacions hem garantit absolutament tots els compromisos, no té sentit destinar recursos humans, destinar energies en tramitar un pressupost que va tindre una vigència d'un parell de setmanes, si el que tenim que fer ja, i estem fent, és treballar el del 2021. No té sentit perquè en el pressupost prorrogat, torne a dir, hem pogut absorbir tots els compromisos. A veure si ho entenc bé. No és que no estan elaborant vostès un pressupost, sinó que van anar directament al pressupost del 2021. Efectivament, el del 2020 estava repartit, però no té sentit tramitar perquè en els diners, els crèdits que té l'Ajuntament, els compromisos estan garantits, no té sentit tramitar ara el del 20, sinó que estem treballant en el 21, perquè el del 20 hem de comprendre i hem d'assumir que és un any en situacions extraordinàries, en una pandèmia sanitària, i ara el més important és la projecció, com anem a treballar, com anem a lluitar contra la Covid, com anem a invertir, però en el pressupost del 2021. El del 20 ja l'hem cobert. Molt bé. Doncs, bueno, ens quedarem en aquestes paraules. Anna Morell, li agraeix moltíssim que hagi estat avui en nosaltres i, bueno, continuarem parlant al llarg dels pròxims dies d'estos i d'altres qüestions que segur que n'hi hauran. Efectivament. Moltíssimes gràcies, Carmen, a vosaltres. Sempre dic que la tasca informativa és importantíssima, arribar a la ciutadania i que la ciutadania també conega en què estem treballant i el per què prenem certes decisions, i per a explicar a la ciutadania pues, que les decisions es prenen per alguns motius. I en aquest cas el govern ha decidit prendre aquestes decisions, tirar endavant inversions, perquè sabem i som conscients de que Oliva porta molt de temps sense inversions i necessita ja manteniment als barris i anar millorant poquet a poquet l'entorn de la nostra ciutat.